Hola, jo sóc Esno. Avui som 28 d'abril de 2026. He trobat fa molt de temps a l'ESO minijuegos. Per exemple, elefant. Això em fa gràcia, em fa gràcia. O això és Free Rider 2. Però ho vaig fer jo. I ja està. Però, això ho vaig fer jo. I vaig trobar Boxhead. A veure... Oh! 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 Què és? Vaig clicar i... Mira, és això. Però vaig clicar això. Oh! Què és això? Què és això? Boxhead va crear John Cooper, un programador. No m'ho crec. No, no, en positiu. Gràcies, gràcies, John Cooper. És màgia. La setmana que ve començaré Tomb Raider 3, el Shadow of the Tomb Raider. O la setmana que ve l'altra. El dijous serà curt, perquè divendres es casa a la Cristina i el Trapat. Adeu, que vagi bé i demà més. Adeu.